O sigui, què passa? Ei. Què fas per aquí? Què menges? Això, pues, això són alls negres, són de Vegetàlia, que són molt bons. Ah, bueno, ei, avui vinc a conèixer... Per cert, avui guanyarem o no amb aquesta gent de València? I tant, sí? I tant, ja veuràs. És que avui vinc a conèixer la penya aquests de Sant Coler Cor Català. Sí. I això dona energia, saps? I potser... Jo millor... això no, no? No els hi donguis, perquè si no l'alè i tot això, i aquí no ens hi veurem, jo crec que amb tant de... Aquest no em fa tant, I això va molt bé, també, perquè té propietats que donen energia i punteria. No sé com vindria. A mi això no em cal, ja veuràs, mira. Veus? Mira. Guanyarem, avui? Sí, sí. Jo aniré a animar. Vale, vale. Vinga. Ai, mare meva. Penya. Avui som a Barcelona, amics, i som aquí per conèixer una penya que fa vida aquí al costat del Camp Nou, tot i que ells es mouen més per animar altres seccions. Voler platja femení? És una llàstima que no en tinguem. Ells són més de futbol, bàsquet, Lucia, handbol... Sí. Primera cagada, que ho sàpigues. Què passa? Ells no són una penya, són un grup d'animació. Grup d'animació, que vas estar cantant amb ells, tu, no? Perquè amb aquesta veu de Llongueres, avui, déu-n'hi-do. Grup d'animació, però grup d'animació també ho són els Mossos d'Esquadra, a vegades, que són massa animats. No són una penya. I el programa es diu Quina Penya. Comencem bé. Hi ha una cosa que no entenc, Nil. Aquesta penya, bé, perdó, aquest grup d'animació, va néixer el 91, per tant fa 21 anys, i des d'aleshores no han tingut mai seu social. On fan vida, on celebren els títols, on fan les festes. A mi m'agrada. Cada dia una festa en un lloc diferent. Ja. Així intimen més. És que la rutina no cansa tant. Ja. Home, a veure, la penya, tot i ser de Barcelona, doncs tenen socis de l'Hospitalet, de València, de Mataró... Mira, una festa a València, una a Mataró... Ja. I com més cosins, més endins. Mataró. Sort que el xassis està tancat, eh? Xassis. Xassis. Les festes més maques i més elegants. I quin jovent més sa. Saps res de la vida. Avui, doncs, coneixerem la penya Sant Coler Cor Català, que, com diu el seu nom, són molt culers, però també molt catalans, molt de la seva. I com a bons catalans, són molt solidaris i avui ho veurem. Sí, tu ets ben català. Sí? I de solidari ben poc, que no t'estires ni per pagar un cafè. Ai, que és de la broma. Sí, sí. A més, Nil, aquesta penya, són molt de càntics. Per exemple, si et dic 1899... Un torró. Sí, jugada més al partit de Teledeporte contra el Coll. Hola, sí, bones. Hola. La pregunta és òbvia, la Mònica és ell, oi? Sí, és ell. Sí, molt bé. És el meu cosí, us el presento. Hola, cosí. Me la deixeu un segon, la Mònica? Sí. Que també fem unes preguntes, Compte, No t'hi girem. No, tranquil, estic nòvia. Vinga, anem. Se cuida sola, Va, vinga. Anem. Mònica. Tu ets la vicepresidenta, però, com en molts llocs, la vicepresidenta és el que mana. No ho dic per nosaltres, Sandra Petons. Però tu ets la que talles el bacallà a la penya. Això diguem. A la penya, al grup d'animació, que després m'explicaràs això. I les ordres també els hi dones cantant? A vegades. Nosaltres, tot, ho fem cantant. És una manera de fer i una manera de viure. No és que ens passem la vida cantant, cantem a la dutxa, cantem a molts llocs, però... Tu cantes a la dutxa? Jo canto a la dutxa, sí, fatal. Bueno, no ho dec fer tan malament quan fa tant que no plou, no? Exacte, també, sí, ben vist. No ho dec fer malament. Però sí, de tot, en traiem una cançó, anem a un restaurant i qualsevol cosa... Allò que us diuen, a veure, què voleu de primer? Sí. Yo quiero cordero... De qualsevol... No? En català. En català. Això sí, sempre en català. I a més, clar, ara pensava, també, sou un model d'integració gairebé, perquè a molts estrangers, jugadors, que venen aquí, els hi canteu en català. I tant, i ells acaben cantant cançons nostres en català. Sí o no? I tant. Heu arribat a cantar amb algun jugador? Amb els d'hoquei, sobretot, cantem molt. Sí, hem anat a sopar moltes vegades i acabem cantant les cançons comunes. Sergi Panadero... No és ben bé així. Com és el Sergi? Sergi Panadero... Ah, sí, vale. Veus com acabarà plovent? Sí, no, bé. I si ho faig jo, segur que sí, No, no, que ho necessitem, cantem. No seria el cas. Haig de fer més programes, jo, a Barça TV, gràcies a Déu. Escolta, explica'm això de que sou un grup d'animació i no sou una penya.
Jo t'estic entrevistant en un programa que es diu Quina Penya. M'estic equivocant? No, oficialment i registrats com a tal, som la penya barcelonista del Futbol Club Barcelona 1444, però nosaltres no ens identifiquem amb una penya barcelonista com a tal, que no se m'ofengui cap penya, que no és per anar en contra d'ella, sinó nosaltres ens definim com un grup d'animació. Nosaltres, si ens vam ajuntar al grup de gent, és perquè creiem que volíem participar del Barça d'una manera més activa. Que no dic que les altres penyes no ho facin. No, perquè jo n'estic coneguent molts i no paren, també, com vosaltres. I segurament fan moltíssimes coses, però nosaltres el que teníem molt clar és que no volíem ser un soci passiu, sinó que volíem estar al camp animant, i per això ens definim, i ens val més la definició de grup d'animació que de penya barcelonista. Val. Escolta, parles molt de l'hoquei, però del bàsquet i l'handbol també el seguiu? Sí, què? També hi aneu, no? Sí, nosaltres també anem, i per exemple el bàsquet, quan amb el que parlaven de la interacció amb els jugadors, nosaltres des de dalt la grada estem a sobre de la seva banqueta, i els animem, els cridem els jugadors pel seu nom i ells ens respecten. Cada jugador té un cant? Cada jugador té un cant. Sí, però el que passa a l'hoquei és que va menys gent, és tot més familiar i llavors la relació és més propera. Estem a baix, el bàsquet estem a dalt i n'hi ha més gent. I el futbol, ja ni t'explico que estem... Clar, esteu molt més amunt, per això no us escolten i per això no us coneixeu tant. I tant. Per tant, els seguiu molt, suposo que deveu fer desplaçaments i els aneu a veure altres partits i això. Sempre que podem i econòmicament podem fer-ho, sí, intentem fer desplaçaments, sobretot amb el bàsquet i el hockey, intentem anar per Europa. Aneu amb ells? No. Nosaltres anem a la vostra, i intentem muntar-nos el viatge el millor possible, no sempre l'encertem. Ara, ja sé, perquè vaig llegir que, atenció, són una penya, grup d'animació, me'n faré un fart, que fan viatges low cost. Sí. Però a vegades els viatges low cost surten al trepar, eh? Bueno, a vegades ens equivoquem. Què va passar? Explica'ns, explica'ns. Per anar a la Final Four de Praga, ens vam equivocar de Frankfurt, perquè n'hi ha Frankfurt Hahn i Frankfurt Main, una cosa així. Total, que vam anar a petar a 5 o 6 hores de Praga, amb el condicionant, a més, que era el pont de l'1 de maig, amb caravanes. Molt bé. Total, que vam anar per la Final Four i... El Barça estava jugant? El Barça estava jugant, vam arribar al tercer quart. I? Per no dir-te el quart, vam perdre. Vam arribar a la duana, els aduaneros érem 3 furgonetes de 9 persones. Eren del Madrid? No, els deien, d'on van? Mirant-nos així, els de la duana entre Alemanya i Praga, els hi vam ensenyar les entrades del Barça, van dir, ah, del Barça, sí, sí, passen, passen, ens van deixar passar. El Barça obre fronteres, eh? I tant, i tant. Una de les coses que m'ha agradat molt, Mònica, d'aquesta penya grup d'animació, és que sou molt solidaris. Sí. Com a bons catalans, que els catalans, sempre quan hi ha alguna cosa solidària, sempre passem la mà per davant a molta gent. I tant. Parlo de maratons, etcètera, etcètera. Per molt que la fama digui una altra cosa. És igual, que som uns garrepes, és igual. Però vosaltres heu fet accions molt xules, oi, de solidaritat? Sí, nosaltres fem recollida de joguines pel Nadal, i sobretot una de les campanyes més importants que vam fer va ser quan el tsunami. Vam parlar amb el Barça, vam parlar amb UNICEF, abans que UNICEF fos patrocinador del Barça i deia la samarreta. És a dir, Sant Culer, Cor Català, vosaltres vau ser els que vau obrir la porta d'UNICEF al Barça. I tant, i tant. Això és una exclusiva que em dones, gràcies. Vam ser nosaltres que vam contactar amb UNICEF i vam fer un partit de bàsquet, ara sincerament no recordo el partit que era, i vam fer unes parades davant del Palau, i era a un euro de voluntari per la gent, i després els jugadors em sembla que posaven uns diners pels punts que feien, ara no me'n recordo. Però vam aconseguir recaptar, a veure, la quantitat pot ser una ridícula, 1.000 i escaig d'euros, però més val això que res, gràcies a tant els jugadors de bàsquet com tota la gent aficionada del bàsquet que va veure les nostres parades conjuntament d'UNICEF i de Sant Culer, i vam recaptar diners, i com aquestes fem diverses. Molt bé. Escolta, teniu un equip de futbol sala, no? I tant. És que jugo a futbol. Bé, jugues a futbol és un dia, Nil, no? Ja tinc una dreta... Sí, de seda, de seda. Ho intentes. És a dir, a part de suar la cansalada cantant i animant... També volem participar des de dins. Clar que sí. I tenim un equip federat de futbol sala que juga preferent catalana. Federat, això vol dir que la penya paga? Federat. Bueno, els jugadors, desgraciadament, tal com està el món, tot costa molts diners, els jugadors paguen una part, l'altre subvencionem, evidentment, la penya, perquè l'equip porta el nostre nom i els nostres... Ha dit penya, ha dit penya, no ha dit grup d'animació. I els nostres colors, i també gràcies a un petit espònsor, que des d'aquí, si algú vol oferir-se a ser espònsor, benvingut serà, i de la Loteria de Nadal. Però, si vols, podries fer una prova... Ara n'hi ha uns jugadors aquí, si ens voleu anar a conèixer. Ara hi anirem, però abans jo t'hauria de demanar un petit favor, i és que a mi m'agrada molt aquest merchandising, i a més
Sou una de les penyes amb més merchandising, perquè vosaltres d'això en feu un ingrés, m'imagino. I tant, i venem moltíssim per internet. Veneu moltíssim per internet? Mm-hmm. Tenim samarretes, bufandes, dessuadores, gorres... Què dius? Tenim de tot entre la nostra pàgina web. Val. I... No. Jo t'he vingut a veure tu, per tant, jo quan vaig a la veure les penyes, normalment sempre em donen alguna cosa. I una altra pel seu cosí. Home, et donen uns merchandising. Doncs m'enganxes fatal ara, eh? No. No ho he portat, ja ho trobarem. Ja ho trobarem? Ja ho trobarem. Ja t'ho farem arribar. O escrius a la pàgina Sant Coler i ens ho demanes. Nosaltres t'ho enviem. Val. Sí, ho fas tu, eh? Abans d'acabar, ara et farem passar un petit test, perquè ens demostris si ets una vicepresidenta com Déu mana. No se m'escapes. Anem amb els amics de Hansa a obrir l'aixeta de la pressió. Obrim l'aixeta amb Hansa, l'aixeta oficial del Barça. No posis nerviosa, eh? Ja veuràs que és una cosa facileta. Sí, ja m'ajudaràs. Sí, ja veig que tu veus sovint el programa. Vinga, tres preguntes. La primera. Vosaltres, que sou una penya volcada sobretot amb el bàsquet, et diré cinc sobrenoms de mítics jugadors de bàsquet i m'hauràs de dir a qui corresponen. Uh-huh. Per exemple, si et dic ràpid això, pim-pam-pum, el Lagarto, qui era? De la Cruz. Chicho. Sibilio. Boquerón. Esteban. No. Que té la de futbol. Boquerón. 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 Nacho Rodríguez. Nacho Rodríguez. Aquest tampoc ho sabia jo, eh? Ah, sí, és veritat. Jimix. Jiménez. I Cookie? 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 Hosti, em sona molt, Cookie. Galilea. Galilea. Home, del Galis, home. Home, total. Molt bé, veus totes? La pregunta d'hoquei fa referència a un dels artilugis que es posen els jugadors. Cookillera. pregunta, perdó. Cor català, eh? Cuquillera. Ah! Val, no, deixa'm... Hòstia, deixa'm fer la pregunta només, Mònica. Mm. Val. Els jugadors d'hoquei durant la partida es protegeixen la zona pèlvica amb un element. Com es diu? Opció A, testiclera, de Jehovà. Opció B, protec pròstata. Opció C, cuquilla. Cuquilla. En català és cuquilla o cuquillera? Tapacollons. Bueno, sí, això seria l'idioma més nostrat. Això. Cuquilla. Cuquilla. Exactament. Sí, senyor. Les has vist mai, com són? Home, en directe, no. És a dir, no hi ha tanta confiança per entrar a vestuari, encara, eh? Encara no. Beto, gràcies pels gols avui. Ara, què tens aquí? Que els hi diré que he quedat fatal amb un programa, perquè no ho havia vist en directe, que m'han de deixar entrar. Mira, el Llucià m'ha dit que has d'entrar al vestidor. A mirar-ho. Més d'una dirà que sí. I tant. I tercera pregunta. Aquesta fa referència al Palau, que és el vostre temple. Digue'm, d'esquerra a dreta, l'ordre de les samarretes... Té mala llet, la pregunta. Dels diferents jugadors del Barça que han estat retirades i que estan penjades al Palau Blaugrana. D'hoquei, no hi ha cap samarreta penjada. Ben vist, sí senyora, i els que són fans de l'hoquei, home... Això és una cosa que s'hauria d'arreglar. El Beto, ja sé que li ha donat uns quants anys, però seria un jugador per dir... Va, fem. I el Gavi, ho hem arreglat, que és l'entrenador, però també hauria d'estar. Anem al tema. És que estic intentant despistar. Val, per fer memòria. A veure. Va, d'esquerra a dreta. D'esquerra a dreta. Epi. Bé. Jiménez. Bé. Nacho. Solozábal. Dueñas. Molt bé. Urdangarí. Grau. Segalés. Segalés, molt bé. Grau. Urdangarín. Sí. Massip. No? No? Sí. Massip i Barrufet. Ai! En deixes un. Oh! O Calafant, o Calafant i Barrufet. I Barrufet. Home, molt bé, sí senyor. Ets una gran vicepresidenta. Moltes hores al Palau, moltes hores. Clar. El Nil ha començat a passar la penya. Ah, doncs anem. Perquè m'has dit que la penya hi ha els jugadors de futbol. N'hi ha un parell, sí. Doncs anem-hi i així també veig una mica allà on us trobeu. Molt bé, som-hi. Doncs acomiadem els amics de Hansa i la pressió s'ha acabat per la vicepresidenta. Vinga. Hansa, l'aixeta oficial del Barça, ha patrocinat aquest espai.